El que es va viure ahir al vespre al Centre Catòlic de Blanes va ser com abans que la popularització de la fotografia digital arrabassés l'emoció que havia significat fins llavors anar a buscar les fotografies revelades, resseguint amb els dits i els ulls aquells instants que s'havien volgut immortalitzar sobre paper. Això és perquè es va presentar el llibre titulat El Vilà, una devoció mil·lenària, que recull els actes que s'han estat celebrant durant aquest any a Blanes per commemorar els 1000 anys de la troballa de la imatge de la Mare de Déu d'aquest santuari. Molts dels qui han participat en aquests actes resseguien ahir els primers llibres lliurats per recordar aquests actes. Precisament val a dir que el tret de sortida, la presentació dels actes per celebrar el mil·lenari, es va fer en aquest mateix indret el 13 de gener d'aquest 2012. Ha passat un any, presentem un llibre on es recullen totes aquestes activitats i podem dir que és un goig realment la participació que hi ha hagut, la resposta per part d'entitats, i crec que tothom s'hi ha sentit identificat en aquesta celebració. S'ha fet un aniversari festiu, religiós també, però on ha tingut cabuda molta gent i un gran ventall d'activitats. L'acte de presentació va comptar amb la participació de l'historiador Joan Domènech, que va elogiar la manera com s'havia celebrat a Blanes aquesta commemoració. Només tenia una recança, no haver pogut participar més intensament d'aquest cicle. Home, jo l'he vista molt interessant, molt important, molt plena. No he pogut participar en totes les coses que hauria volgut. Per tant, no puc donar raó pèl per pèl, però en tot cas, amb alguns dels que sí he assistit, he vist que hi havia una permanència del mateix esperit que ha configurat aquest vot de Blanes, aquest aplec de Blanes, tot centrat al Vilà, amb tant d'anys des dels seus inicis, és a dir, al llarg, suposo, d'aquest mil·lenari, en altres èpoques fet amb un estil, després amb un altre, i actualment, doncs, adaptat en els moments actuals. Davant la proximitat de les festes de Nadal, de ben segur que aquest llibre serà un bon obsequi. Un llibre que és un bon regal, no? Un llibre que fa poble, que t'identifica en el lloc on vivim, en el nostre territori i en les nostres tradicions, perquè parlar del Vilà és parlar de la història, de les llegendes, del vot de Vila, quelcom que ens és molt proper i que crec que serà un bon regal, perquè té molta fotografia i això també li agrada molt a la gent. Al llarg dels darrers 12 mesos, la commemoració del mil·lenari del Vilà ha inclòs activitats força diverses. Una lectura de textos a la biblioteca, la participació de la imatge de la Verge i l'obreria del Vilà a l'aplec dels perdons a l'ermita de Santa Cristina de Lloret, la trobada de devots de les Verges de Blanes i Ardales, o bé l'acte central que es va fer el passat 5 d'agost, coincidint amb la data exacta que es complien els 1000 anys de la troballa, amb una missa que es va celebrar al Passeig de Mar. L'aplec infantil al Vilà, l'aplec del dimarts de Pasqua, que va ser, clar, és l'aplec ja per antonomàcia.